Bé, anem a fer la menció especial del jurat. Entrega el premi al professor... no, entrega el premi la Margarita Chapate, la crítica de Ràdio Marca Barcelona. Primer de tot, volia felicitar l'estival perquè el nivell dels curs ha estat molt alt i ha estat difícil decidir-se, no? A darrere de tots aquests curs hi ha molt de talent i espero que tots aquests nois joves el dia de demà puguem veure els premis més importants que no de curs, sinó en llargs metratges i pujats a dalt de la tarima amb molts premis. El Premi Especial del Jurat per aquesta edició ha estat per la pel·lícula A Prueba, de Pablo Aramburu. El Pablo no ha pogut estar aquí perquè està gravant el seu segon curt, però ens demana que us diguem unes paraules de part seva. Quiero dar las gracias en primer lugar al festival por la selección de las distintas nominaciones, finalmente al premio jurado. Hace que creamos en lo que hacemos y nos da un impulso para seguir haciendo cine. Gracias al jurado por su voto y apostar por esta historia y ya está. Molt bona nit.